Bones, què tal? Bé, sí que esperàveu trobar-vos l'episodi 15 de la campanya dels Mags de Gots i esteu trobant Alici parlant mirant a càmera. És la conseqüència d'estar bastant empanat i no haver registrat el que va passar a l'episodi 15, l'episodi en el qual vivíem una mica el que els hi passava durant aquest any en què la colla estava separada, en Mascofius, Loren i en Satan. I també un nou personatge convidat, que era en Saul, que era en Robert. Per desgràcia, només ho haurà vist qui ens va veure en directe, qui no ho hagi vist en el directe que vam fer a Twitch, aquest vídeo s'ha perdut per sempre. Llavors ara faré aquest vídeo en mode de resum del que va passar. Com recordeu, els Mags de Gots s'havien hagut de separar, havien anat al regne dels Zeus, al regne ocult dels Silfos i les Sílfides, i allà havien descobert que la Viu s'havia d'aprendre a fer servir una espasa que li havien otorgat, mentre la Gyra també s'havia de quedar allà per acabar de reconnectar amb Auri. Mentrestant, els altres tres no podien estar allà, així que van decidir trobar-se un any més tard i durant aquest any, cadascú tenia les seves pròpies missions. Loren volia anar a l'escola de màgia, mentrestant el Mascofius també volia investigar més sobre aquest món, les diferències amb el seu, i en Satan seguiria els designis d'Asmodeus. Quan els tres nois van arribar al desert, van baixar d'aquell carro que els va portar fins allà tirat per Pegasus i es van acomiadar dels Silfos. Entre ells hi havia en Sir Kiel, un Silfo que els havia acompanyat també i al marxar i acomiadar-se estava una mica encostipat, res greu. Mentre ells es van dirigir direcció a Brumara, la ciutat on estava la seva principal enemiga, Sahara Sark, fins a anar al seu destí final, que era Avidari, és a dir, la universitat on volia anar a Loren, que estava en aquella ciutat, i també el lloc on volien passar aquest temps, sabent també que hi havia una església d'Asmodeus. Només baixar la muntanya, però algú els estava esperant. Durant el seu viatge d'anada ja ho havien vist, s'havien adonat que hi havia 3 persones que el seguien durant el seu viatge, la travessia del desert. I aquí va sortir a la llum qui eren aquestes 3 persones. Eren 3 Oreades, és a dir, genacis de terra, és a dir, igual que existia la seva companya Gyra vinculada directament a l'aire, ells estaven vinculats a la roca. I ells 3, tot i que al principi podia semblar una conversa agressiva, realment el que venien era a demanar ajuda per poder contactar amb alguna sílfide que els ajudés. El que parlava, el que semblava tenir el lideratge, era Narben Grutter, i deia definir-se com l'últim guardià de la roca. La seva pell, a diferència dels altres Oreades que havien vist, tenia unes tonalitats més vermelloses i podia inclús recordar a la lava fluint entre les roques, mentre que les seves robes eren unes túniques ajustades que estaven ben dissenyades per al viatge. I després de declarar que volien parlar amb algú que tingués poder de Vindur, en Mascofius i en Satan els hi van dir que Lady Gyra tornaria aquí un any i que es trobarien amb ells a la plaça roja de Brumara de l'entrada. Al marxar i seguir el camí pel desert, Loren els va dir als seus companys que potser no havia estat molt bona idea, sabent que la Gyra i el poble dels Silfos no tenien molt bona relació amb els pobles de les Oreades i els seus elements estaven d'alguna forma enfrontats. Tot i així, aquesta reunió entre aquestes 2 forces elementals es donaria a terme d'aquí un any. Però això encara no ho sabem. Això ja ho sabrem potser en capítols més avançats. I bé, es van disposar a creuar de nou el desert, com ja havien fet diverses vegades en aquesta aventura, per arribar al cor del desert, que és Brumara, la ciutat que teníem més propera. I allà, a la plaça, on només estaven de pas, es van trobar amb en Saul. I en Saul era un antipaladí d'Asmodeus. Aquest antipaladí, interpretat per Robert, el qual vam convidar i em sap molt greu que no l'heu vist en directe perquè va ser increïble, estava esperant en Satan. El va trobar després de potser un mes esperant on havia perdut la pista, que era Brumara, i li va entregar una carta. És del meu coneixement que has partit direcció a Brumara, seguint l'ordre que et vaig imposar de seduir a Lady Gyra per la nostra causa. Però, oh desgràcia, quan ja havies abandonat el domini d'Avidari, un xiu-xiuet sinistre va pertorbar la meva pau. S'ha desvetllat que vas tenir l'audàcia de deslligar les cadenes de l'esclau que et vaig concedir com a present. El gran Asmodeus et va beneir amb un vassall i tu, en un acte de pietat desmesurada, vas escollir perdonar la seva existència miserable. Un ésser menyspreable destinat a l'esclavitud eterna va quedar lliure. Aquesta acció no era res més que l'abominable transgressió dels sagrats preceptes de la nostra església i crida una revocació immediata del teu rang, condemnant-te a ser oferit en sacrifici a l'altar de les calamitats. La teva sang impura hauria de regar la terra, alimentant els nostres nous vassalls i ergint-se com a símbol de lleialtat i disciplina per als hereus de la foscor. Asmodeus no requereix la presència dels servents que dubten davant les ordres divines. No obstant això, per una volta més, el destí sembla conspirar en favor teu.
Un gir inesperat dels esdeveniments t'ofereix l'oportunitat de redimir els teus pecats imperdonables. Tenim plans més grans per tu. El dia 14 de desembre has de presentar-te a Vidar. Allà un vaixell t'esperarà per portar-te a Punta Nova, Drucator. Allà contrauràs matrimoni amb Lady Corblau, entrellaçant així les noves aliances que tant afavoreixen a la nostra església i la seva maleïda expansió. Que aquesta sigui l'última oportunitat de servir a la foscor, o prepara't a l'eternitat de les flames del judici. Atentament, Zalazar, el cap de l'església d'Asmodeus de Vidar. I bé, després d'entregar aquesta carta i de comunicar-ho, van decidir que havien de seguir el seu camí cap a l'oest, és a dir, cap a Vidar, el seu destí final. Abans de partir, però, va haver-hi bastant conflictes, sobretot en Scofius no acceptava el seu nou company, ja tenia suficient amb gestionar el Satan com per tenir un altre seguidor d'Asmodeus. I us asseguro que en Satan i en Saul Roca no eren exactament el mateix tipus de seguidor d'Asmodeus. En Saul Roca diguem que es deixava portar per la violència bastant fàcilment. Al final el Satan va aconseguir ficar una mica de pau entre tots, tot i que cada cop se li feia més difícil justificar el seu company seguidor d'Asmodeus. Un violent que durant la seva estància a Bromara esperant l'arribada del Satan s'havia dedicat a apallissar vagabunds i a netejar, segons ell deia, aquella ciutat. Però bé, cal recordar que l'estrany no és que un seguidor d'Asmodeus sigui així, sinó que l'estrany és que ho fos com era en Satan. Però en Satan s'ho va muntar bé i per aconseguir la pau va aconseguir que en Saul entregués els seus bitllets que tenia per viatjar amb els miratges amb Scofius i Loren, qui van viatjar amb comoditat mentre en Satan i en Saul caminaven més enrere sense haver pagat el peatge i passant la calor del desert d'una forma més angustiosa. I finalment van arribar al castell de Salim. Aquell lloc era una mena d'oasi al mig del desert, però més aviat era simplement una muntanya amb una mica de vegetació, algo que es troba a faltar molt a la resta del camí i que la majoria de viatgers aprofitaven per fer una parada tècnica. Allò havia estat un antic castell que havia estat abandonat al pas del temps. Algunes de les torres encara estaven en peu i els mags tagots van poder gaudir d'aquesta vista una primera vegada realment, perquè l'altra vegada que havien passat per aquí era fosc i hi havia boira i van haver de marxar ràpid. Ara, arribant de dia, podien veure la magnitud d'aquest castell, que era més gran del que potser s'havien imaginat. I en aquell moment, Loren va sentir alguna cosa. Ja havia sentit l'altra vegada una connexió familiar amb aquest castell, però aquesta vegada era encara més intens. I aquesta vegada li va venir una visió d'un cofre de ferro tancat. Aquest cofre es trobava a dins d'algun punt de la torre oest, i Loren no sabia. Li va comunicar només amb Scofius, mentre en Satan i el Saul esperaven a fora, mentre intentaven, fer una mica de proselitisme, intentar convèncer a la gent que viatjava amb ells de seguir a Asmodeus. No van tenir molt d'èxit, però sí que la gent els escoltava una mica, tot i que més aviat potser era per por de què passaria si no ho feien. En Scofius i Loren van entrar a la torre, van pujar fins a dalt amb els seus mètodes. Al ficar la mà al pany, Loren va veure les seves mans allargades i fines, i al mirar el seu acompanyant, el seu gat, en cop, estava sorprès. I de sobte va tornar-se a mirar les mans, i eren unes mans curtides amb el pas del temps, unes mans que havien viscut molt. Mentre la seva serp, en cop, li preguntava: "Estàs bé, Loren?" Loren va tornar-se a mirar les mans, que era ell, era Loren, enganyat amb Scofius i al seu costat, en cop, en seu cor, li estava preguntant si estava bé. Un flash de confusió per Loren. A l'obrir la porta van trobar un niu de ratpenats amb el que van haver de gestionar una mica el conflicte, van lluitar amb ells, i després d'eliminar-los o de fer fora la majoria d'aquesta plaga, van poder seguir endavant, trobant una mena de despatx que portava molts anys abandonat. I Loren recordava una contrasenya. Va apropar-se a un dels armaris on va detectar una font màgica i va dir aquesta contrasenya, que era un seguit de paraules aleatòries, i la porta màgica es va obrir. Una porta màgica que feia molt de temps que no s'obria. Van començar a descendir per aquelles escales que penetraven a la foscor. I mentre anaven donant voltes per aquelles escales circulars, només s'escoltaven els seus propis passos i alguna gota d'aigua que queia de tant en tant. El que era cert era que aquelles escales feia anys i anys que ningú les trepitjava. A l'arribar al final van trobar una porta i van arribar a un despatx. En aquell despatx van trobar algo que no esperaven. Era un despatx ocult, però un despatx que Loren va sentir.
molt proper. Era al seu despatx. Al despatx van trobar una multitud de documents segellats, mapes antics. Sembla que aquesta persona tenia plans. Algunes coses són de relacions polítiques que ja no existeixen. I mirant la data dels documents, van poder trobar un número d'any. Normalment oscil·laven entre l'any 890 o 990 entremig, aquella dècada, la dècada de l'any 900. Evidentment, això pertanyia a una era antiga, ja que l'era anterior només havia tingut 237 anys. Per tant, estem parlant de la primera arribada. Molts d'aquells documents ja eren totalment inservibles, però una cosa tenien en comú, i era qui el signava. I el signava Bruce Salim. En escoltar aquest nom, Lauren es va adonar. I mirant les coses que hi havia per l'habitació, es va adonar que aquella roba penjada de mala forma sobre la cadira, o aquelles eines de viatge, o aquelles coses de cartografia que tenia tirades sobre el despatx, eren seves. Era el seu passat. Ell havia estat en un moment de la història. Bruce Salim, el propietari d'aquell castell. A sobre d'una taula que estava enganxada a la paret, hi havia un quadre d'ell, la deessa de la mort. Parlant amb el Moscofius, Lauren li va preguntar si sabia qui era ell. El Moscofius sabia que era una deessa diputada de la mort, no sabia res més. I va ser quan Lauren li va confessar al Moscofius el secret, que quan ell era petit, ella, aquesta deessa, va deixar-lo a la porta de l'orfenat. I Lauren va sentir una vinculació estranya, una vinculació d'afecte cap a la figura que hi havia representada en aquell quadre. I va agafar el cofre de ferro que hi havia al calaix. Aquell cofre tenia una combinació de números. Lauren va intentar recordar, ja que en algun moment havia hagut d'estar seu això. No va tenir èxit, però va seguir intentant-ho fins que finalment va poder trobar la combinació. Al obrir-la, van trobar dins unes monedes d'or i unes joies. Però això potser no era el que tenia més valor per Lauren. També van trobar una poció, que encara no saben ben bé què fa, i una carta. Però Lauren ja es veu que és molt espavilat i es va adonar que això tenia un doble fons. I al descobrir el que hi havia a sota, va trobar-se un llibre de màgia. Un llibre de màgia antic, però que es conservava bastant bé. Però ja tindrà temps d'explorar-lo amb més profunditat, ja que va agafar tot el contingut, s'ho va guardar, en aquell moment no va llegir encara la carta, i va tancar la caixa. I en aquell moment, Lauren i el Moscofius van tenir una connexió especial que van interpretar i que jo no em veig amb cor de representar aquí, així que em sap greu. Si no heu estat directe us ho vau perdre i això s'ha perdut per sempre, només queda en els nostres records. I li va dir al Moscofius: creus que estic aquí? És a dir, si el cos de la persona que havia estat estava allà, i acte seguit li va venir al cap el cementiri del castell i una tomba on ficava Bruce Salim. Tots dos van sortir de la torre i es van dirigir al cementiri. Allà, Lauren va sentir un batec, que era el seu batec. Però també es va donar una cosa. Ell ja hi havia estat i es va veure mirant aquella mateixa nau, en una altra. Tots dos van tenir el que ja era evident. Tot i que aquesta no era la primera vida de Lauren, tampoc era la segona. Després d'això, Lauren va demanar un moment per si mateix. Va agafar la catifa voladora i se'n va anar a una torre per estar sol una estona, mentre el Moscofius tornava amb el grup. Allà, Lauren va llegir la carta que havia trobat al seu propi despatx. Però Lauren, és a dir, en Carles, el jugador, no va voler llegir-la per tothom, se la va llegir per ell mateix, i només ell i jo sabem el contingut d'aquesta carta, de moment. Al tornar, Lauren estava encara més confós que abans. I poc li importava ja el que estava passant al campament. Era molt més transcendental el que li havia passat, i ara li era igual els models, o li era igual si el Satan o el seu nou company estaven creant alguna mena de conflicte. El Moscofius estava discutint amb ells i... bé, al final va reinar la pau perquè ja era l'hora d'anar a dormir. I van començar a muntar el campament, hi havia altra gent a prop, però ells van muntar una mica la seva zona, i quan ja estaven apagant les últimes brases perquè es fes fosc, el foc es va tornar a avivar. En aquest foc es van dibuixar uns ulls i un somriure. I la veu del Brinker va penetrar les orelles de tots. El Brinker és un dels diables que va travessar el món Medeià quan es va obrir l'escletxa. Un diable que ha estat una mica atent del que feia en Satan. I bé, ara sembla que va dir-li alguna cosa. Has estat dolent, oi, Satan? On has estat?
I mentre li deia això, doncs apareix presencialment allà, agafant-lo pel coll amb els seus 2 dits i fent-li un mal roent increïble. El que el Brinker criticava era que on havia estat, i en Satan, qui havia promès als Silfos que no desvetllaria on estava Vindur, va haver de callar. Havia promès a Lady Gira, al seu poble, que no desvetllaria davant de Asmodeus la ubicació de Vindur. Això no li va agradar gaire al Brinker i li va qüestionar la seva fe. A més va mirar en Saul. El va ficar com a exemple del camí a seguir. Obeïa ordres secament. I per demostrar-ho, va mirar al Saul i li va dir: mata el nen, senyalant a l'Oran. I acte seguit va començar un combat. La primera vegada que fem PvP durant la campanya, i bé, va haver un combat que va estar divertit i que va demostrar les habilitats una mica de tots al seu nivell 4, al que acabàvem de pujar. L'Oran va jugar molt amb el terreny, va poder allunyar-se una mica d'ell i finalment en Saul va acabar sent derrotat, tot i que va lluitar molt bé, i va haver-hi una mica d'intervenció del Brinker per intentar dirigir l'atac de... Bé, us ho vau perdre, em sap greu, va ser divertit, tampoc em ficaré a parlar de coses tècniques. El tema és que al final en Saul va rebre un gran impacte de l'Oran, per sort tenia molta constitució, i gairebé no mort, però sí que es va quedar inconscient i va caure dins d'un forat. En Brinker va tornar a fer-se visible, s'havia fet invisible per veure el combat des de lluny, va mirar en Satan, li va agafar el collar d'Asmodeus, el que necessita per fer servir la seva màgia, i li va dir que estava castigat. Va dir que no volia perdre més temps allà, que havia perdut la diversió, i es va marxar, sense més. No volia ni embrutar-se les mans. I en aquell moment, tot va canviar per Satan. Asmodeus li havia tret els seus poders. Els 3 mags de gots, amb el cos inconscient d'en Saul al terra, van haver de prendre decisions cap a on seguien els seus camins. I mentre en Satan va decidir buscar una via alternativa, canviar el seu destí totalment, en Mascofius i l'Oran van seguir en direcció a Vidadi, on anava a anar l'escola de màgia, allà on també en Mascofius podria investigar més sobre aquest món que era el seu pla original. I tots dos van deixar enrere el seu company, que va seguir un altre camí. Un camí de peregrinatge a través del desert. En Satan no tenia les coses clares. I Asmodeus no semblava ser allò que hi havia cregut fins ara. Què farà en Satan? De moment no ho sabem, però al proper episodi ho podrem saber. Mentrestant, l'Oran i el Mascofius van arribar sense problemes a Vidadi. Però això ja ho explicarem en el proper episodi, que és el que vam viure ja. I què passa amb el Saul, us preguntareu? Bé, en Saul es desperta uns dies més tard o unes hores, s'adona que està sol i és despertat per algú, un home vell, que se l'emporta. I se l'emportarà per intentar salvar aquesta pobra ànima i allunyar-la del camí dels Asmodeus. No sabem si tindrà sort o no, potser ho sabem en el futur o potser és el final de la història d'en Saul. En tot cas, això ja és una altra història. I bé, només volem agrair, disculpar-nos per aquesta raó tècnica de que no podeu veure l'aventura com la vam viure, però bé, intentarem que no torni a passar i bé, espero que us hagueu quedat amb els detalls més importants d'aquesta partida. Realment va ser emocionalment molt intensa i em sap supergreu que no es pogués veure a través de com ho van viure els jugadors, però bé, aquest és un bon resum, em sembla, crec que només l'altre és important. I res, només em queda agrair als mecenes a la seva implicació, moltíssimes gràcies. I bé, aquí teniu la llista, una abraçada a tots, us estimem moltíssim. Recordeu, tornen els directes a Twitch, ens veiem al Twitch en el directe i ens veiem després en diferit aquí en el YouTube. I per acabar, sapigueu que aquell carro que va deixar els mags de gots, bé, a part dels mags de gots a terra, va tornar a viure. I quan van arribar, en Sir Kiel va baixar supermalalt, tossint, sang gairebé. I ràpidament els seus companys Silfos van dir un metge, un metge! Va sortir un metge, ràpidament va sortir un sacerdot i va dir per aquí, per aquí! I els va portar cap a una carpa on a dins hi havia altres Silfos. I tots estaven malalts. Si voleu saber el per què, no us perdeu el proper episodi, on veurem què han fet Lady Gira i Viviu durant aquest any. Una abraçada, subscriviu-vos al canal, deixeu el like, deixeu algun comentari, ja sabeu que tot això ens va molt bé per l'engagement, compartim amb la gent que li pugui fer gràcia la nostra campanya i res, ens veiem per Vindur, o sí, per Vindur, la propera parada, Vindur. Adéu!